Segons Oxfam Intermón, la pobresa s'exagerarà fort a les illes, concretament augmentarà un 11,7%. No debades, les entitats solidàries s'han vist desbordades per la demanda d'aliments. Només l'associació Tardor de Palma va triplicar l'entrega de menjar durant la punta del confinament. Lions Club, una organització benèfica internacional, també ho ha notat. Se ve que las colas están creciendo. Hay siempre más gente que, claro, no pueden trabajar, no hay sueldo, ¿qué puedes hacer? Aquesta entitat, formada a Mallorca per una comunitat nombrosa d'alemanys, recull cada dia els excedents de menjar fresc dels supermercats Lidl i seguidament es posa en marxa una cadena de distribució a les principals ONGs de Mallorca, com Can Gasals, Caputxins o SOS Mamàs, entre d'altres. L'ajuda s'ha estès ara a Binissalem i les paneres van a parar a mans de l'organització local El Rebost Solidari. El Bala confirma que l'ajuda és necessària perquè a Binissalem s'ha gairebé duplicat el nombre de famílies ateses. Ha augmentat, jo ara puc dir que hi ha més de 100 famílies que d'una manera o d'una altra reben ajuda del nostre municipi, del banc d'aliments i de serveis socials i de Rebost Solidari, en definitiva, perquè també col·labora amb això. La primera entrega ha estat de 400 quilos de menjar i la col·laboració es mantindrà mentre la vulnerabilitat de les famílies es mantingui.